Me canso molt, filla. D'aquí a la plaça hi estàs reposant 3 vegades. He sortit de la plaça perquè he voltat tota la plaça, perquè porto el carro molt ple. M'he sentat a prendre'm un... allà a la plaçoleta aquella que hi ha, que hi ha bars a la cantonada, a prendre'm una tònica per descansar. Si haguessin de dir que ets mobilitat per un minusvàlid, doncs és una cosa molt dura, perquè has de medir ses passes, bé, els que podem caminar encara, has de medir ses passes per dir, aquí sí que hi puc anar, allà no hi puc anar, que trobaré, que no trobaré, és una barrera. Jo m'estimaria més, sempre ho he dit, i ho havia dit abans de que me passés, m'estimaria més, per exemple, quedar invàlid que no quedar sec. Jo no sé què és conduir un cotxe i m'encantaria poder tenir la sensació de conduir un cotxe o anar amb una moto o això, jo no ho he pogut fer. Inclús a vegades he somiat que conduïa, no? És una tonteria, no? Com per vosaltres direu, bueno, això de conduir no és res, això, bueno, inclús hi ha gent, ah, tinc que agafar el cotxe, però jo estaria encantat en aquest moment. Com això, mil coses més. Ara, un viu a Cerdanyola, compra en un centre comercial a Barberà o a Mollet, porta la canalla a escola a Sabadell, se'n va de menjar en un restaurant o al cine a Barcelona i pateix perquè el fill adolescent no li torna de la discoteca a Mataró a altes hores de la matinada. No és veritat? Són molts més viatges en moltes més direccions i, a més, molt més irregulars. Puc dedicar-me a lo que vull, tinc un pis amb portes amples, tinc un cotxe pues, que em facilita poder-me moure'm, però tot això pot estar trencat perquè resulta que arribo a l'hora que sigui a casa meva, em trobo un cotxe aparcat en el meu carrer, un carrer que fa que no és pla, que té una inclinació important, i si no aparco davant de casa meva, jo no puc entrar a casa meva, o si aparco puc entrar, però no puc anar al meu cotxe. La societat es complica, les ciutats també, i a més complicació de ciutadana o a més trànsit o a més tragí, menys mobilitat i menys facilitat de mobilitat per la gent que ho necessita. Fixin-se que amb dades de l'enquesta metropolitana nosaltres sabem que les dones treballen per mitjana més a prop del domicili que no pas els homes. I en canvi esmercen tant o més temps en mitjana que els seus companys per anar a la feina. Com ho expliquem, això? Com ho expliquem? Doncs que és ell qui utilitza el vehicle familiar i ella es desplaça a peu o en transport públic. És com si per les dones els quilòmetres tinguessin més metres. Com que hi ha falta d'aparcaments per minusvàlids, encara que els polítics diuen que no és bé perquè a vegades estan buits i això, dius, ara aniria a tal banda, però he d'agafar el cotxe que per jo ja me suposa un esforç. Trobaré aparcament, no en trobaré? Doncs pues mira, amb aquest que limit els meus ossos de vida social, diguéssim. Quan tens una mancança física, els altres et segueixen el ritme que la societat marca i nosaltres no ens quedem més a la vorera. Per això se sol dir que és un grup marginat, no? Desmarge. Les persones que no tenim salut sempre, encara que ho somiguem, ens sentim una càrrega, no? Hem de fer les coses, això costa molt, quan tu ho saps fer, però el teu físic no t'ho permet. I la persona, nosaltres, o jo he après a donar molt les gràcies quan me fan una cosa. Ho agraeix molt. És més fàcil ajudar que ser ajudat. El que té que quedar molt, molt clar és que una persona amb una discapacitat física no és un malalt. Els qui va coix, els qui no pot fer segons quines coses, els qui estem limitats, sembla que no tenim lloc a la societat. I això és el que es ven, ser guapo, siguis alt, llevet les rues, no vesteix bé, quan en realitat a la vorera hi queda molta gent. En quan passes a la cadira de rodes i l'acceptes com a tal, dona més llibertat de mobilitat, sempre i quan a l'entorn també estigui adequat perquè tu amb la teva cadira de rodes puguis ser lliure.
I pensa que molta gent amb discapacitat, sigui lesió medular, sigui polio, sigui el que sigui, hi ha molts que estan tancats, estan empresonats a casa seva, perquè no hi ha un ascensor, perquè hi ha veïns incivis que prohibeixen que es posin un ascensor. Molt de locals comercials, bars, inclús cines, no estan adaptats tampoc. I no val, per exemple, que les administracions d'arquitectura, per exemple, quan s'aixecen els planells, diguin, està tot adaptat, sobre planell, punt, i posem el sello, facin l'obra, és que després es té que seguir aquella obra. Perquè allà on n'era pla, després n'hi ha un esglaó de quatre dits. Allà on no hi havia esglaons, després resultava que n'hi ha, resulta que n'hi ha esglaons. Si ara te poguessis moure sense impediments, què faries? Corre. Corre. Corre, corre. De cala en cala. Pel camp. Per mig de dels pins i de les usines. Uf. És un somni. Les nostres capacitats superen les nostres limitacions. I és ben cert, perquè nosaltres som persones que no correm, però que sabem disfrutar de les relacions humanes, sabem disfrutar dels silencis, això sí, ho valores molt, eh? Cada passa que fas, encara que sigui a cost de tenir més mal i de tenir que descansar, fer parada i fonda, jo la parada i fonda vol dir dos o tres dies, pues, quasi immobilitzada i en calmants, però he fet un... mentre ho faig, penso, Mercè, estàs en parada i fonda. Ho vas passar bé, no? Doncs pues ja està.